Per a metge de tots, estic així a La Llotja, restaurant La Llotja. Estic al Port de Gandia a destí a la taula perquè avui anem a descobrir un nou restaurant i, per supost, ens tenen preparat un arrosset que això té una pinta increïble. Allí dins està Lorena, la seva gerent, que ens va contar moltes coses sobre este restaurant, La Llotja. Anem cap a dins. Ja estem a destí a la taula, si sentats amb Lorena. Ella, per supost, és la gerent d'aquest restaurant La Llotja. Lorena, què tal? Com estàs? Hola, molt bé. És un plaer estar així, en esta vista. T'ho he dit abans quan hem entrat, però la veritat és que la fusió, no?, entre la prop que està al port, no?, del menjar que feu així a este restaurant, és espectacular. Sí, la verdad que es un sitio privilegiado, tanto las vistas, que es lo que más atrae al cliente, y bueno, y esa combinación con la buena gastronomía que intentamos dar. Sobre todo la sinergia amb el producte més autòcton, sí, com és el peix, no? Agafat així en les barques que estan a baix del restaurant. Sí, sí, tal qual. A les 4 de la tarda empieza la subasta, que lo tenemos también a vista just de... Sí, así dintre del salón. Que ahora luego, si queréis, lo vemos. Sí, claro que sí. Pues hacen todos los días, de lunes a viernes a las 4, la subasta, y pues ahí cogemos o intentamos comprar todo lo que nos dejan. O sea, peix fresc, sí, marisc, pues, fresc... Claro, toda nuestra base es del kilómetro cero, directamente. Bueno, i a més, porteu ja molts anys així al front d'este restaurant La Llotja, que es va inaugurar ja fa uns quants anys i que ha tingut una repercussió a nivell social així a la ciutat i a la comarca increïble, no? Perquè per el lloc, per l'emblema que té... Sí, també per esa fusió que intentamos i el nombre que intentamos dar a los pescadores, a la faena que hacen, la labor increïble que traen a la ciudad, y bueno, intentamos darle a esa materia prima pues una buena... El vostre toc, no? Exacto, perquè quin tipus de cuina? Imaginem que peix, però quin tipus d'especialitats teniu a La Llotja? Igual al ver el restaurante, la ubicación y tal, pues mucha gente piensa que solo cocinamos pescado, y no es así. También tenemos brasa, hacemos carne, intentamos trabajar buena carne, cocina mediterránea. Ahora intentamos también fusionarla un poquito, que está muy de moda, pero sí, cocina de autor y sobre todo del terreno, que es increíble. ¿Y los clientes, cuando vienen así, qué te conten, qué te dicen, qué es la su opinión? A ver, la verdad que la trayectoria ha sido, toda restauración, el camino es complicado, ¿no? Pero la trayectoria, ahora yo creo que estamos en un punto que estamos muy contentos con lo que estamos transmitiendo. El arrocero es increíble, la gente está muy contenta, pero cuando comes bien y además tienes estas vistas, pues no hay más. Increíble. A més, els nostres televidents no ho senten, però el olor a peix que hi ha és important, és a dir, convida, no?, a degustar. A veces es bien, a veces no tanto, pero sí, la verdad que no puedes dudar que estás en La Llotja cuando entras. Restaurant La Llotja, també especialitat en vins, imagina, no? Teniu un maridatge important. Es fundamental. Yo creo que toda buena comida necesita estar... bebas o no bebas, perfectamente combinado con el vino que ofreces. Tenemos una carta no tan grande como me gustaría, pero estamos en proceso, estamos en proceso. Sobre todo vinos del terreno, vinos de la Comunidad Valenciana, que variedades autóctonas que se habían perdido, pues las estamos volviendo a recuperar. A més, tenim una terrassa meravellosa per a després de claro, dinar o després de sopar, prendre una copa, gaudir d'aquestes vistes meravelloses en l'estiu, no?, que és on més gaudís. Intentamos poner pues un pack, que sea una experiencia, ¿no?, que además de comer bien, también se lo pase bien el cliente. Entonces, pues ahora arrancamos verano, arrancamos temporada, y con la temporada, el buen tiempo, pues ahora mismo estamos ya preparando la terraza para poder hacer ese horario non-stop, y que después de comer, el que quiera tomarse unas copitas, o tenemos una carta de cócteles,
pues que el cliente se lo tiene que pasar bien, disfrutar, que para eso pagan y vienen, salen de... Claro, y vienen a un lloc que, tan especial com és la Llotja. Conta'ns, Lorena, perquè avui ens vas a preparar un plat molt d'ací, fundamental, l'arròs. Però l'arròs en la especialitat de la Llotja. Conta'ns. Pues tenemos una carta bastante amplia de arroces, no somos arrocería, pero es un plato fundamental y mucho más aquí en Valencia. Pues vamos a preparar hoy el arroz del señoret, el arroz del señoret, que es muy típico, y bueno, nosotros lo hacemos a nuestra manera. Cada restaurante, al final la historia, la seva peculiaridad, el señorito mandaba qué ingredientes ponerle, ¿no? Pues nosotros lo preparamos con rape, con cigalas, le ponemos gambas, pues el fumet que hacemos con la morralla que compramos en la subasta, todo. Imagina't com estarà ese plat, ¿no? Sí, hemos ganado, el año pasado ganamos a mejor señoret, entonces pues bueno, había que apostar per este plat i clar que sí, la Llotja no podia quedar-se arrere. El que anem a fer és que anem a entrar a la cuina, si te pareix, i coneixerem el vostre cuiner, que m'han dit que és un crack. Sí, la verdad que sí. Hace unos arroces increíbles. Bueno, pues... Hace un año que empezó con nosotros y espectacular. Bueno, pues anem a provar-ho. Estem desitjant... Genial. Veure com va este procés d'elaboració d'este plat i degustar-lo, per supòs. Sí, anem a la cuina. Adelante. Vinga, anem. Bueno, pues ya estamos en la cuina, Lorena. Ay, ya sí, ya estoy viendo así los ingredientes y al cuiner. ¿Qué tal? Preséntame él. Bueno, Fabricio es nuestro encargado de cocina, arrocero. Me has dicho que es un crack y ahora anima a comprobarlo. Vamos a ver si es verdad. Anima a volver. Bueno, pues anima a cuinar este arroz del señoret. Avant. Me quedé en Fabricio, después parlamento. Estupendo. En el resultado. Gracias, Lorena. Voy preparando la mesa. Gracias. Bueno, Fabricio, ¿qué necesitas preparar? Porque ahora voy que me contes que ella, si 15 ingredientes vas a posar a este arroz del señoret. Perfecto. Mira, vaya a hacer un arroz del señoret, ¿vale? Los ingredientes son gambeta y cigala de primera, siempre de la Llotja. Agarré. Mira, más pillada en las manos, estaba de Janla y utilicé rap, el arrocet. ¿Té que ser arroz bomba para que...? Yo la agarré dinamita. ¿Dinamita? Pero van a ganar ese, el concurso de l'any passat, desde ahí... ¿Quina peculiaritat té este arroz dinamita? Que té un poco más de sabor, le deja más de granet, de redonet, ¿vale? Molt bé, doncs ho anote, perquè això ahí se me queda. A mi per lo menos ho han guanyat, pues no, per què canviar. Un oli. Oli. Un bon oli. Sofregit. Un sofregit en una enyora, un par d'enyores, no? Jo li fico, jo faig un sofregit gran, vale? Sí que sea 2 enyores, 10 cebetes, cebeta també li tire, pimentó també li tire. Una volta ja estic tot fet, la separar per vosaltres per el senyor de postes i ja està. Bueno, quants anys portes així treballant així a la comunitat valenciana? Perquè veus que el valencià el control és moltíssim. Sí, com veure, treballant així a la comunitat valenciana ja porto uns quants, per almenys 10 ja porten 10 anys treballant. Molt bé, molt bé, molt bé. I així al restaurant? Així al restaurant he començat, este serà mi primera temporada, un any. Un any ja. Un anyet treballant. Mira, pues Fabricio, si te pareix, anem a començar la elaboració d'este arrocet del senyoret. Ja tens ahí el caldero preparat, no? Sí, tinc el caldero preparat i els ingredients tinc ahí, com vulguis. Pues comença, comença, quan tu vulguis. Jo li tiré un xupito d'oli, m'ha ensenyat a Xina, no una cosa que mai va canviar, una cosa que m'hi ve, pues... És la medida justa, no? Jo tinc un xupito d'oli, a pel·li foc. Avant. Ahí a tope, que estiga en plena ebullició, no? Exacte, que estiga forte de l'alumna. Esperem un poquet, que se calfa un poquet el... Un any ja portes així a este restaurant, la Llotja. I quina valoració, quina experiència has adquirit en este restaurant? M'ha ensenyat moltíssim, sobretot treballar en el peix, superfresc, que és important. Mai no ha tingut ese gust, diguem, mira... Tindre-la ahí... Tindre-la ahí, però mira, tocar-lo i tot... Bueno, molt bé. Anem a tirar el sofregit, una enyoreta, jo crec una enyoreta prou. La enyora li dona molt de gust, no? Sí, dona molt de sabor. Per a què s'utilitza més la enyora a banda de per a aquests tipus de plats?
Jo l'anyola li diré pues, sobretot per l'arrosset, que m'agrada el gust que deixa, l'oloreta també que deixa, i queda prou bé un arrosset, que sí, de mi, no? Sobretot, jo sobretot. Ara mira, estem sobregint un poquet del sobregit, vale? Uh-huh. Un poquet de gust. L'he baixat un poquet de foc, no sé si l'heu vist. Sí. Vale, i ara li vaig a tirar-li un poquet de colorant. De pimentó. De pimentó. Mira, pimentó. Molt bé. Pimentó. El colorant del deixarem per a després, no? Eso. Pues me deixo un poquet. Vaig a tirar-hi l'arrosset. Així teniu la costum de l'arròs sempre abans del caldo, sí, no? Jo sempre sofreixo així, sempre. Ja dic, m'han ensenyat així una cosa que m'agradi bé per ara, sí? No vaig a canviar-la mai. No canvies. No. I per què creus que és millor? Per que agarra més sabor l'arròs? Més sabor, i perquè així, per lo menos, el ve que no... Si me ve, se me ve algo raro en l'arrosset o algo, me encanta tenir temps per canviar. Ah, molt bé. Ara tirem el colant. També el colorant abans, sí, del caldo. Abans, eso. Ara sí, anem a tirar el caldella, una volta sofregit de tot. Per a quantes persones seria este arròs? Este fent-lo per a dos persones. El arròs de ditet. Ditet, i exacte, que deixes una capeta bonica i ja està. I la capeta, per mi, per lo menos, també he fet un arrosset. Molt bé. I ara contam un poquet el caldo. Este caldo, ese fumet, és peix de roca o li afegiu alguna coseta més? Jo li tiré peix de roca i cap de bogavants. Ah. Cap de bogavants. Una peculiaritat prou... I poc més. Dinem avant? Anem. Quines són les medides més o menys per a que no se'ns passi l'arròs? En este caset cap un litro d'aigua. Un litro. Un litro d'aigua. Un litro per a quant d'arròs més o menys? L'ha posat per 200 grams d'arròs, una coseta així, no pot ser més. Molt bé. I en este caldet ja ho tindríem bé, no? Exacte, jo crec que en este caldet... No, falta un poc més, una miqueta... Més. Ara sí. Ho tenim tot. Ara sí, menjar-ho. Sent l'anyoleta al mig, que sempre va al mig, ara sempre la posa al mig. Perquè quan bullis l'anyora agarra també el gustet, no? Exacte, deixa un gust prou particular. Quantes paelles podràs fer o quants arrossos pots fer en una jornada en ple estiu, així, a la llotja? Sincerament, mira, este fin de setmana vaig treballar molt, molt bé i em van donar molta palista. Tinc 4 foguers, 10 casoletes i, per lo menos, 30 o 40 paelletes. 30 o 40? Al mateix temps? Totes, bueno, al mateix temps? Al mateix temps, no. Durant tot el matí? Matí, però sí. Què fas? Ho prepares abans? Ho tinc preparat, vinc un poc més antes, ho tinc preparat. Lorena, com has vist, la meva companya m'envia, tinc tants arrossos. Jo vaig traguent, fes el fumet, tinc que fer més fumet del faig. Vaig sofregint i vaig clavant-lo ahí baix. Baix. I una vegada arriben els clients... No, tal, pa dos, pa tres, vas pujant i vas fent. I vas fent. Dependent de l'hora, imagina't. Dependent de l'hora i si tinc, perquè a vegades dic, Martí, vols amb una hora de... Te'l faig un moment de l'arrosset i ja està, però bé. Ahí són 20 minuts, no? Jo li tiré 12 minuts, 13 aproximadament, fort, que estiga fort el foc. Sí. I ja 3 minuts ja, mínim, perquè reposa l'arrosset, ja està. Molt bé. Tu, el tip... O sigui, l'arròs té que estar tirant a Sanceret o t'agrada un poc més passadet? Sanceret, per mi Sanceret. Sanceret. Sí. No, m'agrada molt passadet. A mi, per almenys, no. I ara... Ja li dic, una cosa que els agrada a la gent d'això, no vaig a canviar-la tampoc. No, per suposat. És l'essència de la llotja, no? Exacte. Molt bé, doncs ara ho deixem bullint uns 10... 12 minutets, 13, a foc. A foc a tope. Exacte. I després ho baixes? El baixa i comença a adornar, li fica la gambeta, el rap, i ja està. Bueno, doncs deixem que bullisca aquests 12 minuts. 12 minutets aproximadament. Perfecte. Fabrizio, conta'm, perquè tu tens que tindre una experiència per a fer arrossos, no només d'estar ací tots els caps de setmana o tots els dies treballant, sinó també perquè segur que a la teua vida personal seràs el cuiner dels amics, el cuiner de la família, no? A veure, com està això? Dels amics, sobretot dels amics. En casa, cuina amb la dona, gràcies a Déu, tinc aquesta sort.
No m'agrada cuinar en casa, tinc la dona que cuina. Ja cuines, vale? Prou, ja així, cuines, no? Prou així. Si puc evitar-me, millor. En els amics, sí. En els amics, pues, millor quedem una caseta, faig la paella. Quan puc, sempre no puc, perquè sempre estic així treballant. Sí, però quan mandes una estona, un rato, i vale, els junteu... Fem un arrosset d'un senyoret, d'una valenciana, sí, la faig jo mateixa. Però ja estic en el promet amb els amics, en els que vull estar, agut, i la faig sense ningú problema. Bueno, i a mi ja tens que avisar-me, eh? En aquestes reunions, me tens que avisar perquè aquest control que tens tu en els arrosos... Pues, a la pròxima ho avisaré. Clar que mira, sí. Ara vaig a explicar-li un poc el rap, vale? Ara que està bullint, vaig a explicar-li un poc el rap. Explicar-li quatre trossets. Per què, per exemple, el rap i no un altre tipus de peix com, no sé, la sèpia o el calamar o... A mi m'agrada el rap perquè queda, està blanet, també, és molt blanet i el sabor que deixa també està molt bo. Ja t'he dit, no vaig a canviar una coseta que m'ha ensenyat a Xina i, sí? I queda bé, encara la gent l'agrada. Ho has provat en altres tipus, sí, de productes? Sí, l'he provat en Peraó, l'he provat també tirant-li calamar, sèpia també, no m'agrada, m'agrada la textura. T'acaba de banyar en el rap. La textura que té m'agrada. I curiosament també a la fideuà també se li sol posar també, rap. Rap també li tira, exacte. Mira, així una... Si me demano una fideuà i un arrosset, pues mira, tinc el rap tallat. Anem a manejar un poquet per així. Ja, un poc distribuïssis l'arròs, no? Distribuïssis un poquet, sempre. Això que diuen que no n'hi ha que manejar la paelleta, mentira. Jo sempre l'estic manejant perquè sempre n'hi ha algun... Bueno, i les paelles, com te dicen les paelles de carn? També les controles? També, a vegades en quan la gent pensa que sols així farem peix i no, tot el contrari, també podem fer de carn i un arrosset de pato i boletos en aquestes tendes, també està molt bo, un meloset, ara en la calor encara, però bé. Tens controladíssim, sí, eh? La veritat que sí. Tots els arrosos controlats. He tingut un mestre, la veritat, he tingut un mestre. Mira, ja ha passat aquest temps. Sí. Que veus que l'arrosset està... Ja va sentant-se, no? Anem a tirar-li la gambeta i la cigala. Tira la cigala allà. Anem a deixar-li un poquet del foc, ja veus? Ah, si no es pot quedar un poquet sense caldo, no? Ja, també que es vaig a fer-se la gamba i la cigala. Però mira, aquest calde que sobra, pa' que dins. Vale, que no sobre res. Ahí la substància de tot que estiga mesclat en l'arròs, no? Molt bé, doncs ara ja... Ho deixem, que vaig reduint un poquet. Encara li falta un poquet més. Però en canvi veus que n'hi ha caldo, l'ha deixat perquè vaig a fer-se la gamba i la cigala, perquè està crua. I això ho deixarem 5 minutets, 6, quan molt, i ja estaria feta. Ja estaria feta. Pues ahí està, senzill, senzill, pràctic, recomanable i que així a la llotja ho feu... Clar, quasi tots els dies o tots els dies. Molt bé, pues ahí està ese arròs del senyoret amb el segell de Fabrizio Núñez, que ens ha fet de cuiner avui així en restaurant La Llotja. Pues ho deixem acabar, no? Exacte, ara veurem com queda. Un poquet, ja està. Veurem com queda, anem a deixar-lo bullir. Molt bé. Ja està, ja està bullida, ja està feta i ja està acabadeta. A més, té una pinta increïble de ditet, s'ha quedat ahí especial. Les gambetes, l'anyora, el rap... Ara falta provar-la, Fabrizio. Exacte. Ha sigut un plaer, moltes gràcies. Jo me'n vaig al saló, a la sala, per a que me servisqueu. Clar, n'hi ha que provar-la. Gràcies, eh? A tu. Vinga, que vagi molt bé. Adéu. Bueno, Lorena, què capacitat de control té el teu cuiner? Estem al·lucinats, quina capacitat de fer uns arrossos d'una forma... Tenim una sort increïble, així a la llotja tindré a Fabrizio. Sí, la verdad que sí, estamos muy contentos. A més, ens ha fet aquest arròs del senyoret. Imagina que tu ja l'hauràs provat en alguna o que sigui altra. Sí, alguna que otra vez. Sí, no? Nosaltres estem encantats, ens ha tractat de luxe i en la cuina i ens ha ensenyat que se poden fer arrossos molts, però el toc que li dona a ell, jo crec que així a la llotja, en exclusivitat, eh? Millor impossible. Sí, un arrocito del senyoret, la fideuà també la sé espectacular. Molt bona. Mira, per així, per cert, ja tenim a Fabrizio,
a mes en este... ¡Wow! Bueno, aquí en Arroset se ha preparado. Gracias, gracias Fabrizio. Este arroz del señoret en Fumet de Peix, en Fumet de Peix de Roca Treta, sí, precisamente comprat así, en esta llotja. Y a mes, en todos los ingredientes también autóctonos, producto de proximidad, intentamos, ¿no, Lorena? Sí, sí, la verdad que... que intentamos respetar el producto y sobre todo pues apoyar el sector de aquí. Y para combinar un vi valenciano. Sí, probaremos este vinito que va espectacular, que es un blanquito, variedad Malvasía de la Font de la Figuera, de Bodega Sarraez. Qué rico. Y sí. Fresquito. Pero yo creo que el protagonista es el arroz. Este arrocito. Bueno, pues mientras abres el vi, yo estoy que degustante este arroset y perfecto. Ens quedaremos así a la llotja. ¿Quieres que te sirva o te sirves? ¿O quieres una cuchara? No. Ahora hemos servido, ahora en servim, claro que sí. En servim, este arroset del señor que ha fet Fabrizio para nosotros, agradezco a todo el mundo que haya estado ahí viendo la elaboración y convidando a que la gente venga así a la llotja a el Grau de Gandia, al port, así amb, desembarquen els vaixells. Gracias Lorena por habernos convidado y te deseo mucha suerte en este estiu, en esta campaña de estiu que seguro que será forteta y intensa. Promete. Yo haré un brindis en tú, ¿te parece? Perfecto. Pareix? Mira, para la Roset, para Fabrizio y para la Llotja. Gracias. Y por supuesto, así a destí a la taula, continuaré mostrándolos mes producto local y mes proximidad así en ese restaurante, de ese restaurante de destí Safor. Gracias. Gracias. Que vaya de buen estío. Y os esperamos. Venga. Muy rico, muy bueno. ¿Eh? ¡Wow!